són els primers xiquets que estrenen la zona de xocs després de la seva remodelació. Amb les obres ja acabades, este dimarts s'obria aquest espai de la zona infantil del parc i per a celebrar-ho se'ls ha convidat a xocolata i fartons. L'obra ha permès renovar els materials del terra, com la superfície de ciment de les zones de pas i la lloseta de seguretat per a les àrees de xoc dels xiquets. També s'han canviat els gronxadors i xocs i amb les ganes que tenien tots d'estrenar, no han pogut esperar ni el seu torn. El resultat que els xiquets han trobat a la plegar així és que ara tenen més xocs dels que tenien abans de les obres i més espai on jugar. S'ha augmentat de manera considerable el material que tenen per a divertir-se. Per accedir, a més de les de sempre, s'ha obert una entrada pel carrer Tinent Alfonso Pelechá. La zona de xocs infantils remodelada té 300 metres quadrats i se sumen als 300 que fa poc va construir l'Ajuntament a l'altra banda. D'esta manera, enguany s'ha duplicat la superfície a 600 metres. Les obres d'estos parcs s'han fet amb personal contractat a través del Pla d'Ocupació Local.